Salutacions, família de la primera divisió catalana. La cosa va començar bé pel conjunt de Xavi Salamero amb aquesta bala de metralla que Genís transforma en el primer gol del partit. Era el minut 7, però l'equip de Juan García va voler i va saber donar la volta al marcador als darrers 8 minuts de partit. Aquí teniu Maurici Alfaraz, minut 82, remata de cap, així marcant el temps, i al 89 Pablo Alfonso Beguer estableix amb aquest xut creuat el 2-1 definitiu. Senyores i senyors, amb tots vostès, el líder, un Vilassar que ja comença a olorar a tercera divisió i que ha resolt el partit de la jornada amb un gol al minut 4 aconseguit per Kilian Villaverde, com heu vist, després d'una sortida poc afortunada del porter Ivan Casado. I el duel d'Osona, victòria pels visitants que entrena Daniel Jubany. S'ha avançat, però, Martí Soler del Manlleu, minut 12 de partit, i el derbi, que començava bé per la parròquia local. I a mida que avançaven els minuts, el Tona li ha agafat el què al partit. Minut 47, és a dir, 2 de la represa, Javi Revert amb aquest xutàs fa l'empat a 1. L'1-2 amb aquest xut creuat de Pol Coll, minut 14 de la segona part. Pol Coll, exjugador del Manlleu. I al minut 29, un altre ex del Manlleu, Ivan Fernández, marca l'1-3. Fins a aquell moment es podia escriure la venjança dels exfutbolistes. Un minut abans d'acabar el partit, Isaac Aguilar, minut 89, estableix el 2-3 definitiu, sense problema per cap dels dos equips. Manlleu queda 9è i el Tona queda 7è. I aquests són els marcadors d'aquest grup. Vic 0, Lloret 0. Farners 2, La Jonquera 2. Girona C 1, Banyoles 2. Sant Cugat 2, Palamós 1. Vilassar 1, Can Vitalet 0. Rubí 1, Argentona 0. Sant Joan de Montcada 5, Sabadell Nord 1. Manlleu 2, Tona 3, i Llagostera B 2, Escola Esportiva Guinaueta 0. La classificació que encapçala en solitari el Vilassar amb 59 punts. Girona C és segon amb 53, Palamós té 48, Banyoles 45, Sabadell Nord, Escola Esportiva Guinaueta i Tona amb 39. Segueixen Lloret, Manlleu, Llagostera, Rubí, Sant Cugat i La Jonquera. El 14è és el Vic amb 33, els mateixos que el Farners, 31 punts pel Can Vitalet, 26 pel Sant Joan de Montcada i 22 per l'Argentona. Gràcies per seguir la primera divisió catalana i fins la propera setmana.